Bueno, Beca, todo el mundo supongo que está de acuerdo que el equipo ha empezado bien. Ahora llega un compromiso difícil en la pista del Valencia. Quizás que hay que mejorar respecto, por ejemplo, el desplazamiento de Vitoria para que este partido se pueda sacar adelante. Claro, después de cada partido tenemos que mejorar unos detalles, unas cosas que estamos trabajando en ello. Y bueno, ahora nos espera un partido muy difícil, además en su cancha en Valencia. Y bueno, estamos preparando muy bien, creo, este partido durante de esta semana y ya veremos el domingo qué tal. En el último partido podríamos decir que fuiste el mejor jugador del equipo. No sé si te estás sorprendiendo a ti mismo de este inicio de temporada, de las cosas que estás aportando, de cómo lo estás haciendo y si crees que aún puedes ir a más. No me estoy sorprendido para nada porque creo que todo eso resultado es de trabajo diario, trabajo duro diario y nada, voy a seguir en ese nivel, voy a mejorar, voy a intentar ayudar al equipo en más cosas y mejor todavía y claro, con ese trabajo duro diario, como he dicho antes, se puede llegar lejos. Luego le preguntaremos al entrenador por Stevic, no sé si va a viajar o no, ya nos lo dirá. En todo caso, supongo que si viaja después de estos problemas que ha tenido estas semanas, a lo mejor no va a tener los minutos que pudiera tener. Y en este caso, tanto tú como otros hombres interiores tienen que tener más presencia. Además, contra un equipo como el Valencia, que también tiene gente muy buena dentro. Claro. Tener más minutos o tener que estar más tiempo en pista y responder más, ¿lo ves como una responsabilidad añadida para ti? Claro, es una responsabilidad grande para mí y como para mí así para todos los grandes de nuestro equipo, porque Oliver es un jugador muy importante para nosotros y nos no sé si nos faltará para ese partido, no sé, eso tienen que decidir el cuerpo técnico y los fisios y los médicos, pero bueno, nosotros tenemos que dar ese paso adelante y otra vez salir al campo a tope con la mentalidad con la mentalidad fuerte y dar ese paso adelante que deberíamos dar. Hola Beca, supongo que ya habéis analizado al rival, ¿cómo ves tú al Valencia? Pues veo un equipo muy bueno, muy bien hecho, con un entrenador muy bueno. Y sobre todo diría los grandes tienen muy buenos jugadores que saben jugar y ahí tendremos que hacer un esfuerzo. Y a nivel de grupo, ¿cómo has visto el equipo? ¿Sensaciones esta semana entrenando? Estáis, bueno, muy animados por la última victoria, pero ¿qué sensaciones ves dentro del grupo? Pues las sensaciones son muy buenas. Estamos motivados, estamos entrenando muy bien, estamos alegres y así vamos a Valencia a lograr victoria. ¿Está? Muy bien. Gracias. Joan, bon dia. Li demanava al Beca segon desplaçament de la temporada, novament una pista complicada dels equips forts. Què ha de fer l'Andorra? En quina cosa creus que hauria de millorar? En quines coses respecta, tenint la referència de Vitoria, per poder estar allà fins al final, no? Que potser a Vitoria és el que va faltar. Tampoc volem agafar la referència de Vitoria. Prefereixo agafar la referència de Gran Canària, de Joventut o de Bilbao que la de Vitoria, encara que hagi sigut l'únic partit que hem jugat fora de casa. Anem a València, hem de jugar un gran partit. Si volem competir, si volem tenir opcions, hem de jugar un gran partit. Per tindre opcions de guanyar, segurament el millor partit dels que portem fins ara. Bé, doncs amb aquesta idea anem. Amb la idea de jugar un bon partit i amb la idea de competir davant d'un rival que tots sabem el potencial que tenen, a més amb una setmana en què ells no han tingut competició europea i que segur que han tingut temps per preparar-se i per preparar el partit i per introduir segurament més detalls que ara el partit de diumenge. Stevic, no sé si ens pots dir exactament com està la situació després d'aquests dies de recuperació, de la prova que se li va fer ahir. Està igual, no ha entrenat, viatja amb l'equip,
no ha entrenat amb l'equip, avui tampoc entrenarà amb l'equip, amb la qual cosa és complicat que diumenge pugui participar. T'endús algun altre jugador? Viatja el Nicola Maric. I en tot cas no sé quin, vull dir, no sé exactament, són problemes al bessó, no sé si són problemes musculars, si és una cosa, sí, perquè sí. Ja porta dies, no? Sí, porta 10 dies o algun dia més, bueno, és una lesió al bessó que hem de mirar de curar bé per intentar no donar passes enrere. Tenim molta necessitat d'estar-hi tots a l'equip i de que estigui l'Oliver i un jugador que va començar la temporada doncs com ho ha fet, però bueno, el bàsquet és així, si està perfecte i si no està doncs, no és una situació ideal per nosaltres i menys anar jugant a València que té 5 pivots com els que té, però ja ens hi vam trobar l'altre dia i ho vam solucionar bastant bé, doncs si diumenge no torna a ser-hi intentarem a tornar a solucionar. Parlaves del joc interior de València, penses que segurament és el més complicat i precisament per això, perquè l'Andorra vagi minvat o ho és tot, no? Com? Jo crec que tenen un equip en el qual tenen molt d'equilibri. Sí que és cert que tenen un joc interior poderós amb l'arribada pues que aquesta setmana no sé si debutarà o no encara, és un planter de 13 jugadors professionals de Kratchov, però clar, tenen molt poder interior amb Sigma, amb Dublevich, amb Oriola, amb Will Thomas i ara amb Kratchov, pues tenen un poder interior important, però clar, després si mirem la línia exterior doncs tenen tres bases de primer nivell, Vives, Van Ronson i Diot, Rafa Martínez, Sastre, Sato, San Emeterio, Jankovic, un equipàs. Bueno, anem a jugar contra el seu equip fent el nostre lloc i intentar nosaltres fer un bon partit. Sempre han jugat bons partits a València els dos últims anys, és cert que no han guanyat, però han jugat jo crec que bons partits a València i tenim ganes de tornar a fer un bon partit i d'aspirar a guanyar-lo. Hola Joan, bon dia. Quin full de ruta t'imagines que el partit de la Fonteta? O sigui, en la teva ment, quin partit? Un partit suposo dur, que haureu d'anar lluitant cada pilota, no? Amb un joc interior molt potent com tu deies, quin partit t'imagines? Un partit dur, un partit físic. Ells tenen jugadors, primer jugadors que entenen molt bé el joc i amb els sistemes tant ofensius com defensius que adopta amb el Pedro, que és un entrenador de referència a la Lliga, doncs juguen, és d'aquells equips que els veus jugar i juguen fàcil, juguen senzill, i aquests són els equips segurament més difícils de preparar situacions. Jugadors molt experts, que se les saben totes. Un partit en el qual no podem desconnectar, no podem tindre desconnexions, perquè si no no tindrem opcions. Ells segur que van a un partit dur, a un partit de defenses individuals agressives, d'intentar castigar allà on vegin que nosaltres podem tindre debilitat, i nosaltres pues, intentarem fer el mateix. No volem jugar de tu a tu, aquesta és la nostra idea. Què més t'està agradant del teu equip en aquest inici de temporada? Si haguessis de destacar alguna qüestió de la qual estàs molt satisfet. Bueno, m'agrada com estan entrenant, m'agrada com ens estem mostrant a nivell de competitiu, no? A nivell de caràcter. Jo crec que això és algo que hem de continuar treballant, que hem de continuar entrenant, que hem de continuar alimentant, però aquesta energia, aquesta ambició, pues això no, com dic, ho hem de continuar alimentat, perquè jo penso que és una de les bases. A partir d'aquí, bueno, tenim un equip que té equilibri i que n'hi ha gana. Pues anem a intentar fer les coses bé, continuar amb la mateixa línia i que aquests jugadors pues, continuïn igual de motivats. Sí, merci.